Això és el Power Monday Podcast. Benvinguts al Power Monday Podcast. Soc en Pau, el teu apassionat de salut, inspiració i ciència, i estic molt agraït de que estiguis escoltant aquest episodi. Estem a 16 de juliol de 2022 i ara mateix, com diríem a casa meva, fot una calor de cal Déu. I és que estem en plena onada de calor. Però, tot i això, no se m'ocorreix millor tema del que parlar avui que no sigui la teràpia de calor. I és que en aquest episodi et parlaré en profunditat sobre els beneficis a l'exposició deliberada intencionada a la calor i concretament la teràpia amb sauna o saunes i els diferents tipus de saunes que existeixen. Spoiler, un dels beneficis increïbles és que si practiques sauna o exposició a la calor de forma continuada, passaràs menys calor a l'exterior perquè estaràs adaptat a la calor. Per tant, aquells que practiquin sauna, aquesta onada de calor per ells no és res. I és que ara mateix la sauna està molt de moda, està que treu foc. Gent que construeix saunes, gent que va a les saunes al gimnàs, gent que construeix negocis basats en la sauna. Soc fan de qualsevol tipus de teràpia de calor que puguis accedir, perquè els beneficis, com veuràs en aquest episodi, són increïbles, i és que la quantitat d'estudis que estan en procés ara mateix i que estan sortint són increïbles respecte a la teràpia amb calor. I avui et donaré un petit tastet del més important. Et parlaré de com pot ser que sigui bo per la salut escalfar el teu cos, quins beneficis concrets ha demostrat, la fisiologia, quins són els mecanismes, el tipus de teràpia de calor i també protocols que podràs aplicar tu directament per millorar la teva salut i la teva esperança de vida conjuntament. Abans de res, deixa'm fer-te un petit recordatori. Si us plau, si t'agrada aquest contingut, comparteix-lo amb alguna persona que creguis que se'n pot beneficiar i t'ho agrairé moltíssim. Estaràs ajudant a fer créixer més el Power Monday Podcast. T'animo que em posis seguir, m'agrada a qualsevol plataforma que m'estiguis escoltant, em pots valorar a iVoox i em pots trobar també Power Monday Show a Instagram, on em pots enviar missatges, i a la web de Micromecenatge, La Seta, on pots donar suport a aquest contingut. Dit això, anem a per al fascinant món de la teràpia de calor. La teràpia amb calor o l'exposició intencionada a la calor, com banyar-se amb calor, o les saunes amb finalitats de purificació, neteja i curació, és una pràctica molt antiga, observada durant milers i milers d'anys a moltes cultures diferents. Avui en dia apareixen variacions del seu ús als banyes russes, a les casetes de suor dels indis americans o les saunes de Finlàndia. S'entén per sauna l'exposició passiva a curt termini a altes temperatures que normalment oscil·la entre 45 i 100 graus centígrads, tot i que les condicions d'humitat són tan o més importants. Potser estiguis pensant, coi, 45 graus és el que vam arribar aquest cap de setmana a Barcelona, no sé. La pregunta és, com pot ser que bullir-nos com unes patates ens ajudi a viure més temps i viure aquest temps millor? I qui diu millor vol dir que viu lliure de malalties cròniques i amb millor rendiment físic i mental. Doncs anem a veure la fisiologia, com funciona això de l'escalfament del cos. Perquè podem parlar molt sobre els beneficis, però vull que primer entenguis el més important. Què passa quan escalfes el teu cos? Perquè entendre aquest procés és el que t'ajudarà a recordar els beneficis i a prendre millors decisions sobre la teva temperatura i, per tant, la teva salut. És la lliçó més important d'aquest episodi i espero que quedi molt clara. Anem-la a veure. Què passa quan escalfes el teu cos? Com regula el cos la temperatura corporal? Primer, cal entendre que tu, en realitat, tens dues temperatures alhora. En tens dues, no en tens només una. Primer de tot, tens la temperatura central, que és la dels òrgans, i la temperatura perifèrica, o la de la pell, en podríem dir. El cervell està constantment enviant senyals al sistema de calefacció i refrigeració al cos que es basen en les senyals que rep del medi ambient. En un entorn calent, el cervell intenta refredar el nucli, i viceversa. El mecanisme d'escalfament del cos i de regulació de la temperatura és el següent. La pell té neurones que senten els canvis de temperatura exterior. Llavors, envia senyals elèctriques cap a la medul·la espinal i aquests senyals arriben fins al cervell, concretament a l'àrea preòptica, que envia senyals al cervell i al cos que desencadenen respostes conductuals, és a dir, que desencadenen respostes adaptatives per regular la temperatura i mantenir-la estable o en el rang que els agrada. La temperatura és molt important. De fet, la temperatura regula els teus ritmes circadians.
Els teus ritmes circadians són els teus cicles de 24 hores. La teva temperatura fluctua al llarg del dia, sent més elevada pel matí i més baixa per la nit. De fet, per adormir-te és necessari que hi hagi una disminució de la teva temperatura corporal. I tots hem experimentat que quan tenim febre, és a dir, una mala regulació de la nostra temperatura corporal, ens costa més dormir i no ens trobem del tot bé. Se'ns altera la percepció de calor. Però el cas és que per dormir necessites una disminució de la temperatura corporal. Ara que he explicat molt ràpidament els bàsics, anem a veure què passa quan entres a una sauna. Què li passa al teu cos quan entra a una sauna? El teu cos, quan entra a una sauna, primer de tot detecta que allà fot una calor de cal Déu i comença a emetre mecanismes per defensar-se d'aquesta calor. Quan comença a escalfar-se la temperatura central del teu cos, el teu cos té la capacitat d'enviar aquesta calor del centre del teu cos fins a la perifèria, enviar la calor del centre dels òrgans cap a l'exterior per no sobreescalfar els òrgans, com quan s'escalfa el meu ordinador portàtil en ple estiu i se m'apaga de cop. Això no volem que passi. Com ho fa això al teu cos? Doncs bé, envia la sang cap a la perifèria. Això vol dir que augmenta el volum de sang que es destina cap als músculs i extremitats. I també comença a suar, comença a treure aigua, que aquesta aigua, per evaporar-se, succionarà o traurà l'energia del cos. Bàsicament absorbirà l'energia calorífica per dissipar-se, per evaporar-se. Per l'augment de la circulació perifèrica, per aquest augment de circulació sanguínia, cal el que es coneix com a vasodilatació generalitzada dels teus vasos sanguinis. Cal, a més, que el teu cor bombegi molta sang i els ronyons també comencin a treballar. El teu sistema cardiovascular, doncs, es posa a treballar de valent quan entra a un lloc on la calor és molt elevada perquè no et sobrescalfis, perquè no t'atxitxarris per dins. I és que aproximadament entre el 50 i el 70% de la circulació del cos es redistribueix des del nucli fins a la pell i els músculs per facilitar la sudoració i la dissipació de la calor, provocant pèrdues de líquids d'una velocitat aproximada de 0,6 a 1 litre per hora. Això suposa, per tant, un gran esforç cardiovascular per al teu cos. I potser ja vegis l'equivalència, i és que es tracta, bàsicament, d'un tipus d'exercici físic. Aquest estrès estimula el teu cos a activar el seu sistema cardiovascular. De la mateixa manera que passa amb l'exercici físic, l'ús repetit de sauna o exposició repetida i continuada a la calor aclimata el teu cos a la calor i el teu cos optimitza la resposta a futures exposicions, probablement a causa d'un fenomen biològic conegut com a hormesis. L'hormesis és una resposta de defensa compensatòria després de l'exposició a un factor estressant lleu que és desproporcionat a la magnitud d'estrès. És a dir, el que no et mata et fa més fort o almenys et fa adaptar-te a la situació. L'hormesis desencadena una àmplia gamma de mecanismes de protecció que no només reparen el dany cel·lular, sinó que també proporcionen protecció contra exposicions futures estressants més devastadores. En el Power Monday Podcast 70 t'explico com la hormesis és probablement la clau per aturar l'envelliment, que és activar aquestes vies d'adaptació contínuament que activen vies de reparació i vies de longevitat, que fan que visquem més i millor. Si vols més informació sobre per què envellim i com aturar l'envelliment, pots escoltar Power Monday Podcast 70. El teu cos és savi i aprèn la lliçó. Optimitza les vies que fan que resisteixin al pròxim cop, que resistir a la calor sigui més fàcil. Bàsicament, treballes els músculs cardiovasculars. I és que el teu sistema cardiovascular està ple de músculs. Músculs que no veiem, músculs endotelials, que fan vasoconstricció i vasodilatació. I també tenim el cor i altres òrgans que intervenen en aquest procés de tuberies tan complexes que tens dins del teu cos. Curiosament, moltes de les respostes fisiològiques a l'ús de la sauna, que les descriuré més en detall més endavant, són molt semblants als que veiem durant l'exercici aeròbic d'intensitat moderada a vigorosa. I l'ús de sauna s'ha proposat com una alternativa a l'exercici aeròbic per a persones que no poden fer-lo, persones que tenen lesions, persones que tenen discapacitats, persones que no tenen la capacitat de moure's, de practicar el moviment a elevada intensitat, gent amb lesions, gent amb malalties. Realitzar activitat física a causa de malalties cròniques o limitacions físiques. I és que la gent que no fa exercici almenys hauria d'exposar-se deliberadament, intencionadament, de manera regular a la calor. Però això és el que passa en el teu sistema cardiovascular. És el fet d'intentar dissipar la calor. Però què passa a nivell molecular? Què passa a nivell bioquímic? Perquè passen coses molt interessants.
per evitar que les teves proteïnes es rosteixin. Quan enrostim la carn, per exemple, has vist mai rostir un bistec, que es tornen dures com una sola d'una sabata? Doncs bé, per evitar que això passi dins teu, tenim un sistema de defensa bioquímic que s'activa, les heat shock proteins, les proteïnes de xoc de calor. El més interessant és que l'activació d'aquestes proteïnes està relacionada amb la longevitat, i és que aquelles persones que tenen aquesta proteïna més expressada per una mutació genètica, curiosament, viuen més temps. Per tant, és molt interessant estimular la activació d'aquestes proteïnes que es relacionen amb la longevitat. I és que aquestes proteïnes, activar-les, ha demostrat que pot frenar les malalties neurodegeneratives, com el Parkinson i l'Alzheimer, la demència, així com l'atròfia muscular. És a dir, escalfar el teu cos et pot ajudar a prevenir perdre el múscul que ja tens encara que no entrenem. I és que en persones que tenen discapacitats físiques o s'han lesionat i van a la sauna, s'ha descobert que la pèrdua de múscul per falta d'estimulació és menor, un 37% menor. És molt interessant, doncs, per aquells que són sedentaris, per aquells que no poden practicar exercici, de nou, recordar-los que la sauna i l'exposició a la calor és molt més beneficiosa per ells. Altres coses que també canvien a nivell bioquímic dins del teu cos són les interleucines i la6 i la 10, l'òxid nítric i el factor nuclear eritroide 2 o el 3. Però no entrarem en detall, i és que el cas és que la calor desencadena una resposta adaptativa hormètica que fa al teu cos per compensar aquesta calor, i a llarg termini això implica conseqüències que fan que visquis més temps i visquis millor. Cal de recordar, però, que s'ha d'anar molt en compte amb la calor a partir de certa temperatura. Si el teu cos no està preparat, podem causar danys irreversibles, i és que les neurones són particularment sensibles a calors extrems. Si les cremes, no les recuperaràs, i això cal conèixer els teus límits, entendre que hi ha riscos a certes temperatures i en persones amb certes condicions mèdiques. Aprofito aquest moment per recordar-te, abans de veure els beneficis increïbles de la teràpia amb la calor, que aquest episodi no és cap tipus de consell mèdic i que hauries de consultar el teu metge abans de provar la hipertèrmia, és a dir, l'exposició al teu cos a augmentar la temperatura corporal a temperatures extremes. Les persones que tinguin alguna d'aquestes malalties haurien de pensar-s'ho dues vegades abans de provar les saunes. Les persones amb asma o altres afeccions de les vies respiratòries, malalties cardíaques no solucionades o no controlades, l'embaràs, l'epilèpsia, la pressió arterial molt alta, la pressió arterial molt baixa també, persones sota l'efecte de l'alcohol, aquest és molt important, aquelles persones que prenen drogues estimulants, tranquil·litzants o altres drogues que alterin la ment i la percepció. No és recomanable, sobretot perquè pot ser que et quedis adormit i et moris de calor. I de fet, les morts registrades en saunes que existeixen són bàsicament gent que anava amb un estat alterat de la consciència, ja havia pres alcohol o tranquil·litzants, s'adormen i es moren deshidratats. Ara que hem vist i entens com funciona el teu cos, què passa quan l'escalfes, que és bàsicament l'activació del sistema cardiovascular i unes vies bioquímiques com les heat shock protein, podràs entendre molt millor els beneficis que s'han observat. I és que anem-los a veure quins són els beneficis que s'han observat amb l'ús, amb la teràpia en calor. Primer de tot, el rei de tots és molt obvi, són els beneficis de la salut cardiovascular. I és que és lògic, oi? Si entrenes el sistema cardiovascular, que està ple de músculs, vasos i òrgans, té sentit que millori la salut relacionada amb aquest sistema. Els estudis que tenim ara mateix són fascinants i són molt prometedors, i és que tenim estudis tan prospectius amb grans cohorts a Finlàndia, com alguns estudis d'intervenció randomitzats que ens ensenyen que l'ús regular de la sauna i altres exposicions a la calor pot reduir la mortalitat d'esdeveniments cardiovasculars com ictus i la mortalitat per totes les causes. Aquí no estem parlant una reducció només de infart de miocardi, estem parlant una reducció de la mortalitat per totes les causes. I és que el resultat més èpic que tenim en aquest sentit és el d'un estudi prospectiu amb 2.300 persones, on ajustant les variables veiem que en les persones que practiquen sauna 2-3 vegades per setmana, el risc de mortalitat per malalties cardiovasculars es disminueix un 27% enfront a aquells que només el practiquen una vegada a la setmana. Però, a més, aquest efecte era dosis dependent, és a dir, si encara practicaven més sauna més sovint, veien millors efectes. I és que aquells que practicaven sauna de 4 a 7 vegades uns 20 minuts al dia, el risc de mortalitat era un 50% més baix
que aquells que només utilitzaven sauna una vegada. Per tant, veiem que la sauna es correlaciona directament amb dosis efecte amb la disminució de la mortalitat cardiovascular, que és el killer número 1. És el que mata més gent en aquest planeta, les malalties del cor i el sistema cardiovascular. Per tant, tenim la població finlandesa, que és la millor població a estudiar, perquè tenen quasi tantes saunes com cotxes, i molts practiquen sauna. No hi ha una barrera d'accés socioeconòmic i molta gent practica sauna de diferents backgrounds. Per tant, és una bona població perquè és molt variable i ens permet entendre molt bé quins són els efectes, perquè podem evitar les variables que poden confondre aquests efectes. Els beneficis cardiovasculars no s'aturen aquí, i és que diversos problemes de circulació, com l'atac de cor, la congestió cardíaca, la hipertensió, la hiperlipidèmia, és a dir, tenir els lípids molt elevats, tenir el colesterol alt, la disfunció endotelial, que no et funcionin els vasos, la disfunció del ventricle esquerre, etc. Totes aquestes malalties relacionades amb el sistema cardiovascular sembla que milloren. I són les principals causes de mort en aquest món. Està clar que entrenar els vasos sanguinis fa que estiguin més sants. I també, un últim i interessant, curiós, efecte beneficiós del sistema cardiovascular són els problemes de l'erecció, perquè al cap i a la fi, el penis és un gran conjunt de vasos sanguinis. Així que ja saps, si ets un dels molts que tenen disfunció erèctil que s'està observant molt repetidament, pots provar la sauna. És una teràpia alternativa que potser, probablement, podria ajudar-te a millorar aquests problemes de disfunció erèctil. Llavors, anem a veure el segon gran benefici que té la teràpia de calor, la salut mental. I aquí entrem en un regne superinteressant on els estudis estan començant a sortir. Estudis amb teràpia de calor que ensenyen resultats molt prometedors. Primer de tot, s'ha observat que la teràpia de calor aconsegueix un augment de la neurogènesis. Què significa això? Un augment de la generació de neurones. Bàsicament, la teràpia de calor ha observat que estimula la formació de noves neurones. Això és molt interessant per millorar la teva memòria i per evitar la neurodegeneració i, sobretot, per recuperar malalties relacionades amb un dany neuronal. En segon lloc, tenim la prevenció de malalties neurodegeneratives com l'Alzheimer i el Parkinson. I és que la teràpia de calor, els resultats són increïbles. Els resultats d'un estudi observacional va observar que de mitjana aquelles persones de Finlàndia que practiquen sauna de 4 a 7 vegades per la setmana tenen un risc reduït d'un 65% de desenvolupar la malaltia d'Alzheimer. Un 65% menys en comparació a aquells que només utilitzaven sauna una vegada. Per últim, a nivell de la salut mental, tenim els estudis que ensenyen millores en la depressió. I és que estudis nous d'intervenció randomitzats, doble cec, és a dir, que fan dues intervencions i les comparen, veuen com el tractament amb calor disminueix els símptomes de la depressió en comparació a teràpies convencionals o placebos. Es requereixen més estudis al respecte, però s'està veient com la teràpia de calor de diferents tipus pot ajudar-nos a millorar el nostre mood, el nostre estat d'ànim, pot ajudar-nos a sentir-nos millor. Es pot explicar per diferents vies neurològiques i per diferents vies que no entrarem ara en detall, com les vies de les endorfines i tot plegat, però el cas és que la teràpia de calor millora la teva salut mental, la teva salut neurològica. I a més, s'ha observat també que és capaç de millorar la teva memòria. Així que, si vols millorar la teva salut mental, ja saps, pots provar la sauna. I recordo que et diré els protocols clau per aconseguir aquests beneficis. Anem a veure el tercer benefici. El tercer benefici està relacionat amb els dos anteriors, i és la inflamació. La inflamació és un procés essencial en el teu cos que sense ella estaries ben fotut. Però quan és crònica i està sobreexpressada, llavors tenim un problema, tenim una malaltia crònica que ens puteja bastant. La sauna ha demostrat induir respostes antiinflamatòries en malalties cròniques com la fibromiàlgia, l'artritis reumatoide i altres malalties d'inflamació crònica. És interessant també entendre que aquesta inhibició de la inflamació no t'afecta en altres sentits, sinó que et causa beneficis. En quart lloc, tenim un benefici molt interessant, i és la detoxificació. Ara igual pensis, ara en Pau em parlarà de detox, com te detoxificas tu organismo. Doncs sí, una mica sí, i és que els resultats són molt interessants. La sudoració, és a dir, suar, és molt important perquè facilita una major excreció d'alguns metalls pesats,
com l'alumini, el cadmi, el cobalt i el plom. I és que en comparació a l'eliminació per orina trobem 25 vegades concentracions superiors de cadmi, 4 vegades concentracions superiors d'alumini i 7 vegades superiors de cobalt o 17 de plom que quan comparem amb la suor. Per tant, la suor elimina molts més metalls pesats que no pas l'orina. Per molta gent que sua poc, això avui és molt important. I és que estem molt exposats constantment a tòxics d'aquesta societat tecnològica en la que vivim ara mateix, que ens aporta molts beneficis, però també té tòxics incipients com el bisfenol A, el mercuri i elements pesats com els que et deia, l'alumini, el cadmi, el cobalt, el plom, que són tòxics i són lesius per la teva salut. Els metalls pesats trobats en tots els productes, com ara també molts peixos de cadena tròfica alta, com el salmó i la tonyina, també s'estan acumulant en els nostres organismes i podrien explicar algun augment de malalties cròniques o de malalties com el càncer. És important, doncs, entendre que la detoxificació a través de la suor potser no solucionarà molts problemes, però sí que és una bona via per a aquelles persones que no suen a través de l'exercici per eliminar aquesta acumulació possible de metalls pesats i de tòxics incipients dins del nostre organisme. S'han trobat concentracions elevadíssimes en pacients que entraven a la sauna de metalls pesats, en concentracions moltes vegades superiors als recomanats i als que s'eliminen per orina. Per tant, com a mecanisme d'excreció, la suor és interessant i, com et deia abans, s'elimina un ràtio, un ritme de 0,6 a 1 litre per hora a dins de la sauna. Així que és important recordar hidratar-se, és important. Perquè si no acabaràs com una pansa dins de la sauna o dins del lloc on practiquis teràpia de calor i no volem que acabi així. Ara, per acabar, deixa'm dir-te el 5è benefici, que és un extra bonus, un bonus més ràpid de tots els beneficis que s'han observat. S'ha observat que la teràpia amb calor augmenta el rendiment físic a través de la termorregulació. Al augmentar la teva tolerància a la calor pot permetre augmentar el teu rendiment físic en esport d'alt rendiment, en esport d'endurance, esport de llarga duració, perquè la regulació de la teva temperatura corporal és molt important per regular l'energia que desprens i l'energia que gastes a l'hora de practicar exercici i també la teva tolerància mental a l'estrès. Els altres beneficis que s'han observat en la teràpia amb calor és que augmenta la funció respiratòria, disminueix l'índex d'enfermetats respiratòries tipus infecciós, augmenta la funció immune, la millora i augmenta la secreció de l'hormona del creixement. Per què és interessant l'hormona del creixement? Doncs bé, l'hormona del creixement no et farà créixer més, perquè probablement ja siguis un adult i ja has arribat al teu final de l'etapa de creixement. Però l'hormona del creixement, el problema que tenim és que disminueix amb l'edat i causa que envellim més ràpidament i ens tornem més fràgils. És interessant per recuperar teixits i per reparar-los. Llavors, hi ha molts beneficis que s'estan observant en diferents estudis en els que no entrarem en detall. I estic segur que sortiran molts més estudis sobre malalties específiques i problemes en concret en els que veurem com la teràpia amb calor té un potencial increïble al desencadenar aquest efecte hormètic i adaptació del teu cos. Uns apunts importants. Et recordo, no et quedis adormit, perquè quedar-te adormit dins d'una sauna o la teràpia de calor és igual a quedar-te fregit. És molt important no consumir alcohol, perquè totes les morts que es relacionen pràcticament en l'ús de sauna es relacionen amb l'alcohol o el consum de drogues i la gent s'adorm i no s'adona de que està deshidratada. I aquest és el tercer punt. Has de recordar de no deshidratar-te, de consumir aigua regularment. La pots consumir abans, la pots consumir després, però el ritme a la que perds aigua quan fas teràpia de calor és molt important hidratar-te. I no només perds aigua, sinó també perds electrolits. No fa falta beure un Gatorade o una cosa per l'estil, però sí que una mica aigua amb sal o menjar després de sortir de la sauna és bastant recomanable, sobretot si són saunes intenses. Parlant de saunes intenses o teràpia de calor, quins tipus de teràpia de calor existeixen? He parlat molt dels tipus de dels diferents beneficis, però no he parlat dels tipus. Existeixen diferents tipus de sauna en funció de temperatura i humitat, i són les dues variables més importants. Les saunes oscil·len entre 45 i 110 graus centígrads. 110 graus és bastant de crazy. Les saunes es solen classificar entre saunes seques o humides. Les seques van del 10-20% d'humitat fins al 50% d'humitat les humides o més. Recorda que no és tan important la temperatura de la sauna o de la teràpia de calor, sinó com es transmet la calor i com causa una resposta adaptativa o causa un estrès hormètic al teu cos.
No és el mateix estar en una sauna quiet, on la calor només es transmet al cos per conducció, a una sauna on l'aire està en moviment on tu et mous, que la calor es transmet per conducció i convecció. De fet, si has estat alguna vegada a alguna sauna, saps que quan algú obre la porta pot ser molt dur o quan algú mou la tovallola també pot ser una mica incòmode. El cas és que no és tant la temperatura o la humitat, sinó com es transmet la temperatura al teu cos. La temperatura traduït en calor. Com la calor causa que el teu cos s'adapti a l'ambient i com causa aquests mecanismes de supervivència a llarg termini del que no et mata et fa més fort. Existeixen també saunes basades en infrarrojos, i això és per un altre tema, però resumit molt ràpid, els infrarrojos són un tipus de radiació que s'agalfa al teu cos. El que és interessant de la teràpia amb infrarrojos o la sauna d'infrarrojos és que no utilitza un augment de la temperatura de l'ambient, sinó utilitza la radiació infrarroja per augmentar la teva temperatura corporal. Els beneficis que s'estan veient poden ser similars o equiparables a les saunes convencionals, però està una mica en debat. Els beneficis podrien ser iguals, superiors o diferents en diferents regnes. Però el cas és que és interessant i, com et deia al principi de l'episodi, soc fan de qualsevol tipus de teràpia de color a curt termini que et permeti estimular el teu sistema cardiovascular i aquestes heat shock proteins que faran que visquis més temps i a sobre que visquis millor, més lliure de malalties cròniques, de problemes relacionats amb l'envelliment, que és al cap i a la fi el que ningú vol viure. Dit tot això, ara anem ja pel final d'aquest episodi i et parlaré dels protocols, els protocols que pots utilitzar per millorar la teva salut. Hi ha molts protocols diferents que s'han estudiat al llarg del temps. Els protocols finlandesos involucren unes 3 sessions de 5-20 minuts amb temps de refredament entremig. El problema amb l'estudi de les saunes és que hi ha molts protocols diferents. Tothom estudia de manera diferent, 15 minuts, 10 minuts, 20 minuts, a diferents temperatures, a diferents humitats. Però quan agafem les dades en general, quan observem grans poblacions o quan fem diferents protocols, veiem que quasi tots són beneficiosos. Si vols quedar-te amb un protocol estàndard que abarcaria el màxim dels beneficis, és tan senzill com fer almenys 57 minuts a la setmana. Els pots repartir com vulguis, però en general serien 3 o 4 sessions de 15 a 20 minuts a la setmana. Cal recordar que no cal forçar molt per veure els beneficis, no cal que et cremis, no cal que fregeixis el teu cervell. Només has d'arribar en el punt on el teu cos es sent una mica incòmode, on el teu cos requereix una adaptació. La sauna es pot practicar amb sessions de 5 a 20 minuts o més estona, fins i tot a 1 hora, però has de recordar estar hidratat, no consumir drogues i potser també recordar que pots treure un benefici extra de practicar la sauna si a sobre et relaxes, medites o fas alguns estiraments. Existeix també el hot yoga, que practiquen yoga i estiraments dins de la sauna i també està resultant molt interessant estudiar aquest tipus d'intervencions. Pots trobar ara mateix saunes en gimnasos i fins i tot ara mateix, a 16 de juliol, potser podries sortir al carrer, estirar-te a l'asfalt, a torres volta i volta, probablement activis les heat shock proteins i tota la cascada beneficis del sistema cardiovascular, però el cas és que és difícil potser arribar als 80-70 graus típics que veiem en una sauna. Una sauna de 45 graus veurem beneficis, però probablement és dosis dependent, així que veurem més beneficis amb una temperatura una mica més elevada i sobretot practicant més dies durant la setmana per augmentar aquesta circulació perifèrica i aquesta circulació als músculs que té tots els beneficis que t'he anomenat. Ara bé, s'ha observat que des d'una única sessió a la setmana ja podem veure beneficis considerables. Des d'una única sola sessió, a llarg termini veiem beneficis. Per exemple, una sessió cada setmana o cada 10 dies ha demostrat augmentar els nivells d'hormona de creixement de manera significativa en una població estudi. És interessant augmentar l'hormona del creixement, sobretot en persones que envelleixen, ja que la seva alliberació disminueix a mesura que envellim. No cal tornar-se molt boig, no cal fregir-se el cervell i, sobretot, no cal arribar a nivells innecessaris, a riscos innecessaris de temperatures elevades, causar una hipertèrmia i que tinguis problemes. En principi és molt segur, però si fem estupideses, si fem tonteries, les coses poden anar malament. El resum d'aquest episodi i el missatge principal amb el que espero que et quedis és el següent.
La teràpia de calor, ja sigui sauna, banys d'aigua calenta, l'ús de teràpia infrarroja, ja sigui utilitzar un vestit d'aquests per augmentar la temperatura corporal, està associat a molts beneficis per la salut, des de la salut cardiovascular fins a la salut cognitiva, fins la forma física, el rendiment esportiu, el manteniment de la massa muscular i molt més. En general es considera una teràpia segura. L'ús de calor deliberat es considera segur per adults sans i per poblacions especials amb supervisió mèdica. Recorda que està contraindicat per algunes malalties, per nens i per embarassades. El cas és que l'estrès per calor mitjançant la teràpia de calor provoca respostes hormètiques que, impulsades per mecanismes moleculars, protegeixen el cos de danys similars provocats per l'exercici d'intensitat moderada i vigorosa. És bàsicament un tipus d'exercici pel teu cos que et pot oferir un mitjà per prevenir els efectes de l'envelliment i allargar la teva salut, viure més temps i viure més temps lliure de malalties i problemes associats amb l'edat. El protocol bàsic que recomano són 57 minuts setmanals separats com tu vulguis i pots augmentar la dosis. Recorda que no et facis mal, recorda hidratar-te, no consumir drogues en l'ús de saunes i veuràs beneficis increïbles a llarg termini. Et recordo que a la descripció d'aquest episodi podràs trobar tots els estudis i enllaços a entrevistes que he utilitzat per elaborar aquest episodi. Fes-li una ullada i potser trobes informació que t'és útil. Quina és la teva experiència? Què en penses tu de les saunes? Provaràs les saunes? Potser ara mateix em diguis, coi Pau, l'última cosa que vull fer ara en plena onada de calor és sortir i anar a una sauna a passar encara més calor. Doncs pensa que l'adaptació a la calor et farà que la calor que passis ara sigui menys seriosa. Jo no sóc molt experimentat en saunes, però tinc moltes ganes, vista l'evidència, de començar a incorporar aquest hàbit per millorar la meva salut i experimentar els límits de la fisiologia humana. Bueno, almenys del meu cos, no la humana. Això és tot per aquest episodi. Ei, moltíssimes gràcies per haver escoltat aquest episodi. Espero que t'hagi agradat molt o t'hagi aportat una mica de valor. Si us plau, si t'ha agradat aquest episodi, comparteix-lo amb alguna persona que creguis que se'n pot beneficiar i m'ajudaràs moltíssim a fer arribar més enllà la paraula del Power Monday Podcast, un podcast que intenta promoure un estil de vida basat en l'evidència, inspiració, desenvolupament personal, filosofia, tot per intentar ajudar la gent a viure una mica millor, amb informació real i contrastada. Espero que t'hagi ajudat aquest episodi. Et recordo que em pots posar un seguir, un m'agrada a les plataformes que m'escoltis. Em pots seguir a Power Monday Show, on em pots enviar missatges a Instagram, allà estic una mica més actiu. I també pots trobar a l'Aixeta, una web de micromecenatge on pots donar suport a aquest contingut gratuït, 100% en català. M'ajudaries moltíssim a millorar aquest contingut. Espero que t'hagi agradat aquest episodi tant com a mi. Feia molt temps que desitjava treballar sobre un episodi respecte a la sauna i aquesta revisió m'ha obert els ulls, m'ha fet entendre que els beneficis mimetitzen l'exercici cardiovascular i que poden ser molt interessants per a aquelles persones que tenen problemes, però per la salut de la població en general. Els resultats són increïbles i espero que hagis entès el missatge principal. Et vull dir, si ningú t'ho ha dit encara, que ets increïble, ets únic, ets estimat, ets irrepetible i ara és un bon moment per prendre acció, així que vés a fer ara mateix allò que fa estona que saps que hauries d'estar fent. Et desitjo, com sempre et desitjaré, una setmana èpica plena de creixement personal i ens veurem en el pròxim episodi. Ciao! Ai, quina calor que fa, fot una calor de cal, diu la veritat. Però a diferència, la sauna és una calor a curt termini i això és constant, això et deixa més xafat. Em vaig a refrescar, som-hi, bona setmana.